Molt bones, sistèmics! Benvinguts al 5è vídeo de tir parabòlic, on ara ja tindrem dos mòbils. Un amb moviment parabòlic, l'altre amb rectilini uniforme sense acceleració. Tenim la següent situació. Un pèsol llença una pilota des de 20 metres d'alçada, 10 metres per segon i un angle de 15 graus, i la idea és que aquest gos de mig metre d'alçada vagi a buscar-la. La pregunta serà quina velocitat ha de portar aquest gos per poder recollir la pilota. Primer apartat. Segon apartat, velocitat i angle d'impacte d'aquesta pilota en el gos. Afegim aquest nivell de dificultat, sobretot abans de passar a la següent part del vídeo, doneu-li like i subscriviu-vos, i ara ja sí, anem a resoldre el problema. Bé, aquí tenim dos mòbils que haurem de gestionar. Per una banda tenim la pilota que farà un moviment parabòlic, per l'altra tenim el gos que farà un moviment rectilini uniforme, per tant no tindrà acceleració. Anem a plantejar-nos el moviment parabòlic, que serà el més complex, si voleu, primer de tot. Llavors, voldrem que perquè el gos pugui atrapar aquesta pilota, la condició serà que la I del moviment parabòlic, l'alçada d'aquesta pilota final, sigui 0,5 metres. És a dir, volem veure quin temps triga en arribar a una alçada de 0,5 metres i en aquest temps el gos haurà d'haver arribat fins a aquesta posició. Per tant, també haurem de jugar amb les X. Bé, anem a plantejar les equacions del moviment parabòlic, tant per la X de t com per la Y de t. I després aplicarem les condicions. La X de t, doncs, quedarà que en aquest cas és 10, velocitat inicial, cosinus de 15, l'angle per temps. Ja tenim dominades aquestes equacions del moviment parabòlic. I per la component vertical, la Y de t, tindrem alçada inicial 20 més 10 sinus de 15 per temps, menys aquesta gravetat entre 2, que és el 4,9 per temps al quadrat. Amb aquestes dues equacions apliquem la condició. Vull veure quin temps triga en arribar a alçada 0,5. Per tant, substitueixo la I per 0,5 i ens n'adonem que ens quedarà, en aquest cas, una equació de segon grau completa, és a dir, tindrà tant la A com la B com la C, i l'haurem de resoldre per fórmula general. Ja en sabem força de resoldre equacions de segon grau, per tant, no hauria de ser un problema. Si la resolem, primer ens escrivim les coses com ens convingui. En aquest cas hem decidit nosaltres posar la A positiva, que sempre estalvia errors i despistes. Llavors, apliquem la fórmula general, nosaltres ja anirem per feina, dona una solució, la correcta és 2,28 segons. Aquí es donarà una de les dues solucions, l'equació de segon grau negativa, aquesta la descartarem i ens quedarem amb el 2,28, que és la solució que ens interessa. Aquest és el temps que triga la pilota a arribar a alçada 0,5, però ara també vull saber la distància horitzontal a la que ha arribat la pilota, és a dir, la X. Per tant, me'n vaig a l'equació del moviment per les X, justament busco la X quan el temps val 2,28 i em dona una solució de 22,02 metres. Per tant, el gos haurà d'haver recorregut aquests 22,02 metres en els 2,28 segons que ha durat el moviment parabòlic, la trajectòria. Per tant, calcular la seva velocitat, molt senzill, simplement desplaçament entre increment de temps, és a dir, aquests 22,02 metres entre 2,28 segons, que dona més o menys una velocitat de 9,66 metres per segon. Per fer l'apartat B, ara ens demanen angle i velocitat d'impacte. Per tant, ens n'oblidem una miqueta del gos i volem veure la velocitat i l'angle en el moment en què el gos agafa la pilota. Per tant, en temps igual a 2,28. Tant per calcular l'angle d'impacte com la velocitat d'impacte necessitaré parlar de les components de la velocitat, és a dir, la Bx i la Bi en aquest moment. Si dibuixem les dues components, m'hi fixo que em defineixen un triangle rectangle, igual que en el moment inicial, però amb la diferència de que ara la Bi és negativa, va cap a baix, perquè la pilota també està baixant. Per tant, m'interessarà calcular aquestes dues components. La Bx quan el temps és 2,28, la Bi quan el temps és 2,28 també. La Bx, molt senzilla, el moviment parabòlic és constant, per tant, serà 10 pel cosinus de 15 i és la mateixa velocitat durant tot el moviment, que donarà 9,66.
Fixeu-vos que és la mateixa velocitat a la que es mou el gos. Si us hi pareu a pensar, no és casualitat que sigui la mateixa, perquè el gos horitzontalment es mou alhora que la pilota. Bé, per la BI, quan el temps és 2,28, hauríem d'haver fet l'equació del moviment, no l'hem escrit al principi, però ja segur que la domineu, és aquesta velocitat inicial menys gravetat pel temps, per tant, 10 per al sinus de 15 menys 9,8 pel temps, que el temps és justament aquest 2,28, que donarà un resultat de menys 19,76 metres per segon. Ja tinc les dues components, tant la vertical com la horitzontal, de la meva velocitat, i ara ja, fixeu-vos, per calcular la velocitat final, la velocitat d'impacte, molt senzill, és la hipotenusa del nostre triangle rectangle, per tant aplicaré teorema de Pitàgores, sempre hipotenusa, nunca cateto, els nostres catetos seran la VX i la VY, i elevades al quadrat. Aquí podríem posar directament a la calculadora per estalviar-nos errors la velocitat I en positiu, l'elevaré al quadrat, per tant, podeu oblidar-vos-en de posar-la en negatiu, no cal. Si ho poseu correctament no hi ha cap problema. Per tant, dona una velocitat d'impacte de 21,99 metres per segon. Tingueu en compte sempre, això és una hipotenusa, per tant ha de ser més gran que els altres dos catets en valor absolut. Si es donés un resultat més petit que 19,76, ens hauria de saltar les alarmes, és incorrecte segur. Per calcular l'angle, si tornem al nostre triangle, anem a mirar quin és l'angle que podem calcular de manera senzilla. Fixeu-vos, podem calcular aquest d'aquí dalt, que serà l'angle amb el terra, diguem. Llavors, aquest angle el puc calcular aplicant l'arc tangent. Per tant, aquest angle, omega 2, que li hem dit, serà l'arc tangent del catet oposat entre el catet contigu, és a dir, arc tangent de la velocitat I entre la velocitat X. Per tant, numèricament a la calculadora que poso arc tangent de menys 19,76 dividit 9,66, que això ens dona un valor de menys 63,94. I aquí ens hem de posar d'acord amb el conveni d'angles que fem servir. Hi haurà professors o professores que ja us acceptaran aquest menys 63,94. Nosaltres potser podem preferir mantenir sempre el 0 de l'angle en el mateix lloc, és a dir, en el terra, i per tant donar l'angle complementari, és a dir, el que li falta per completar la volta en aquest menys 63,94. Per tant, podríem fer 360 menys 63,94, que ens dona un angle de 296,06. Això és conveni, és arbitrari, ens hem posat d'acord per dir tots els angles de la mateixa manera i ens podem posar d'acord per fer-ho d'una altra. Això ja depèn del vostre professor, professora. Molt bé, ja hem vist com resolem el problema. Dos apartats per separat. Primer de tot, sempre, equacions del moviment del tir parabòlic, en aquest cas. De moment el gos tindrà MR1, per tant, no ens hi preocuparem massa. Aplico les condicions per trobar el primer apartat i vull que justament aquesta pedra, aquesta pilota que es llença arribi a l'alçada del gos, aquests 0,5 metres, perquè serà allà on l'atraparà. Trobo el temps que triga a arribar a aquesta alçada i busco la X, el desplaçament horitzontal que ha tingut la pilota durant tota aquesta trajectòria. Per què? Perquè ara ja sé que la velocitat del gos serà aquesta X que ha avançat la pilota entre el temps, perquè justament la velocitat és això, desplaçament entre increment de temps, i em dona que el gos es mou aproximadament a 9,66 metres per segon. Si ara busco en el segon apartat velocitat d'impacte i angle d'impacte, ja sé el temps quan impactarà, que seran aquests 2,28 segons de l'apartat anterior. Busco la velocitat de la pilota, tant la X com la Y, en aquest moment. Em crida l'atenció que aquesta X és la mateixa que el gos. Això és evident perquè el gos es movia en MR1. Aquí el problema es complicaria, seria més divertit si li afegíssim acceleració en aquest gos. No és el cas. Bé, tinc les dues components, diem, de la velocitat en el moment de l'impacte, la horitzontal i la vertical, la X i la Y. Ja puc calcular la velocitat d'impacte, que serà justament el mòdul, fer aquí una espècie de teorema de Pitàgores per trobar la velocitat, que em dona 21,99. Molt en compte aquest negatiu a l'hora de posar-lo a la calculadora, com que s'eleva al quadrat podeu directament ni posar el negatiu. Després, per trobar l'angle d'impacte, ja hem vist les dues components de la velocitat em defineixen l'angle. No vull el negatiu, sinó que vull el complementari. Simplement he de fer
360 menys aquest 63,94 per trobar l'angle. Aquí depèn del conveni d'angles, ja ho hem comentat abans, que busquem. Fins aquí el problema, i recordeu, siempre hipotenusas, nunca catetos.